president de la Fundació Privada Horitzons 2050, Antoni Girón, és qui ens llegirà la glossa d'aquesta Diada de la Seu Vella 2024. Autoritats, senyores i senyors. En primer lloc, vull agrair a la Junta de l'Associació d'Amics de la Seu Vella que m'hagi convidat a pronunciar la glosa d'aquest dia, aquest any 2024. Com a lleidatà és un honor i com a amant de les lletres i de les arts, tot un repte que espero honorar de la millor manera possible. La contemplació de la meravella i de la grandesa de la Seu Vella m'inspira una sèrie de sentiments, potser alguns fins i tot contradictoris, que m'agradaria fer-vos arribar en l'esperança que em pugueu ser partícips. El primer sentiment que m'inspira la Seu Vella és de pertinença. La catedral romànico-gòtica és el punt que domina la plana lleidatana i referència obligada de tots els camins que porten a Lleida. Lleida és una ciutat especialment especial i la percebo com una urbs permanentment entotsolada i a la recerca d'una identitat. Però sóc, en bona part, fill de les malvestats, de les alegries, dels xocs, de les esperances, del dolor, de la necessitat d'aire i dels silencis acumulats d'aquesta ciutat antiga i nova alhora. I vull parlar d'una pertinença basada en la memòria. L'art de la memòria és la capacitat que cadascú de nosaltres té per abocar el passat, un passat, el seu passat. Aquest art ens pot portar a la creació, o més ben dit, a la recreació, perquè és difícil que puguem recrear tal com va ser un fet o una emoció en un sentit estricte, però sí que podem recrear-lo passant accions i records pels sedars del nostre jo interior. Quan passo aquest sedàs, sempre hi ha la Seu Vella, perquè és la visió de cada dia, perquè em recorda els meus pares que ens hi posaven força dies a les tardes per tal que poguéssim jugar al claustre o per tal de començar la nostra formació artística i cívica, tot contemplant alhora la bellesa i la maldat dels homes. Recordo moltes tardes d'estiu de començaments dels anys 60 del segle passat, jugant amb els meus germans en un espai tan singular que no deixava de ser una pedrera a cel obert. La memòria personal que us presento i reivindico és un sistema que cadascú té per a poder estructurar l'oblit. Perquè és cert que per alguns mecanismes que desconeixem conscientment, acabem decidint què recordem i què no recordem. Això significa que la memòria implica prendre partit, significar-se, triar. En la meva filla hi ha les visites a la Seu Vella de petit i també hi ha quedat fixada la imatge d'un conjunt artístic saquejat, menyspreat i abatut. En el meu cas, la memòria d'allò viscut, tal com ho acabo d'expressar, es pot transformar en un acte d'amor. D'amor per allò que has viscut, d'amor envers amb qui ho has viscut i d'amor cap als qui no ho han viscut però que en poden treure algun ensenyament o utilitat. La memòria és un acte de presència més enllà de la presència. És un acte de generositat envers el frenesí del dia a dia i és un acte de reflexió cercadora respecte d'un mateix i de tot allò que ha envoltat les decisions conscients. El meu amor per la Seu Vella, el meu sentit de pertinença envers ella, es basa en el record de les estones viscudes, en el record de les pàgines viscudes en el seu recinte amb els meus pares i germans, i d'amor envers aquells que quan venen a Lleida procuro portar-los aquí, al turó, i explicar el passat i el present d'aquestes contrades amb les seves llums i les seves ombres. Com a lleidatà i fill i net de lleidatans, i com a ciutat resident en tants llocs diferents de Catalunya i del món, el meu vincle amb la Seu Vella és fusional, epidèrmic,
intermitent i constant alhora, etern i de cada instant, volgut i reivindicat, inconscient i conscient. En el meu intel·lecte i en el meu cor, la seva vella ocupa un lloc important, un espai de descobertes i d'incògnites, de passat i de present, d'amor i de dolor, de mesura i d'excepcionalitat. Una barreja que també sembla ser una de les característiques permanents de la vida lleidatana. El segon sentiment que em produeix la seu vella i que va molt lligat amb aquest primer de pertinença és el d'alleujament. Saps que tornes a casa per qualsevol via terrestre o aèria quan veus de lluny la silueta inconfusible de la seu vella. És quan la veus de lluny que pren tot el sentit als versos de Magí Morera, quan afirmava que a dalt de la muntanya que domina com Miranda els vells termes lleidatans, sent l'aire un campanar fet per gegants o per homes de raça gegantina. Certament, només gegants o homes de raça gegantina poden haver estat capaços de bastir una meravella arquitectònica esvelta i massissa alhora, com el conjunt de la seu vella, la miris per on la miris. Només una boira espessa pot fer la guitza que desaparegui circumstancialment el conjunt del turó i que ens quedem sense referent. I sense referents no som res, només som ramat. Per a ser poble, tal com ens va deixar escrit Vicent Andrés Esteller en l'any del seu centenari, patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. Nosaltres no som ramat, som poble, i per això patirem i esperarem, perquè sabem que la boira escamparà i el símbol d'unió i pertinença reapareixerà i ens serà far i promesa. Tornar a veure la seu vella, quan fa temps que no l'has vist i esperes amb delit tornar-la a veure, et produeix un sentiment d'alleujament, de retorn volgut i desitjat, de casa i de caliu. Amb aquella força i dinamisme que impregna els darrers versos de la campanar de Lleida. I amunt, amunt, ja ets dalt. Ara, esperit, si et sents dalt del cor, pren revolada, que ja ets a mig camí de l'infinit. Quan la veus de lluny, o només la contemples, ja saps que ets a mig camí de casa, i alhora, a mig camí de l'infinit. I si ets a mig camí de l'infinit, el tercer sentiment que m'inspira la seu vella és l'orgull. Els catalans tenim una mala relació amb la paraula orgull. I li tenim perquè només ens fixem en la primera excepció que et dona el diccionari. Excés d'estima de si mateix, dels propis mèrits, que fa que hom es cregui superior als altres. Evidentment, si ens quedem amb aquesta definició, l'orgull cau malament en general. Però si anem a la segona excepció del Diccionari General de la Llengua Catalana, veurem que orgull és el sentiment legítim d'estima de si mateix, d'exaltació de l'ànim per quelcom que hom ha fet o ha aconseguit. I és en aquest sentit que considero que els catalans en general, i els lleidatans en particular, tenim dret a exercir aquest sentiment d'orgull basat en la nostra dignitat i en les obres que col·lectivament hem fet. Orgullosos del nostre passat i de les persones que el varen vestir, de Ramon Berenguer IV a Pere de Cabrera, de Jaume I a Alfons III Benigne, de Mateu Alemany a Manuel de Montsuar, de Jaume II a Arnau de Vilanova, de Pere de Coma al bisbe Guillem de Montcada, de Bartomeu de Rubió a Carles Galtés de Rouen, de Jaume Cascalls a Jordi Safont, de Guillem Seguer a Antoni Queralt, i tants d'altres que en van deixar els seus coneixements, el seu treball i la seva passió per tal d'enlairar cap al cel una filigrana de pedra i ànima que el sobrepassava a tots ells, però que sense la contribució de tots ells no hauria estat possible. És l'orgull dels constructors, que del segle XIII fins al XVI no van parar de construir, engrandir i envellir la seu vella.
és l'empenta del bisbe Gombau de Camporrells, el 1203, quan beneix la primera pedra d'una nova catedral que ha de ser signe de la nova puixança cristiana. És el significat dels grans compromisos que manifesten el 22 de juliol d'aquell any el bisbe esmentat, el rei Pere el Catòlic i el comte Ermengol VII d'Urgell amb l'acte de benedicció d'inici de les obres. L'empenta i el compromís per aixecar una catedral a major glòria de Santa Maria. És la feina sense desmai durant tot el segle XIII, amb Pere de Coma i altres mestres d'obra al capdavant, que permet consagrar-la el 31 d'octubre de 1278. Una catedral construïda seguint la petja arquitectònica de benedictins i cistercencs i que correspon al període final del romànic i el protogòtic. I després altres van edificar un dels claustres més espectaculars del món. Una construcció d'obra gegantina que va durar tres segles. I alhora que el claustre s'anaven construint capelles, la Duc de Cardona, la del bisbe Ferrer Colom, etc. etc. Al segle XIV construiran el campanar, aquell que és a mig camí de l'infinit i que és encara avui i tot hora, far i casa. I ja al segle XV construirà l'esplèndida porta dels Fillols i el pòrtic que la protegeix. Encara al segle XVI acabaran de rematar les obres del claustre i algú que en sabia va encarregar la monumental col·lecció de tapissos flamencs dedicats a il·lustrar el poble fidel amb la història sagrada i alhora a donar magnificència a les funcions litúrgiques. Són temps de renaixement que també deixa la seva petja arquitectònica. I sempre, del 13 al 18, són temps de música, d'ornaments, d'aparell litúrgic, d'estàtues, de mausoleus, de pintures al fresc, de filigranes, de retaules, de relíquies, de delmes i de poder. I tot això en el marc d'una lleida febril que passa poderosa pels segles d'or de Catalunya. És la creació del 1 de setembre de 1300 de l'Estudi General, primera i durant quasi 50 anys única universitat dels tots els territoris de la Corona d'Aragó. I sigui lloat Jaume II. Però són també els temps de creació i expansió de la paeria. El govern municipal fou instaurat pel rei Jaume I l'any 1264, cosa que va permetre a Lleida gaudir del privilegi de governar-se ella mateixa. Són els temps que la paeria s'instal·la el 1383 a l'edifici d'origen romànic on encara hi és avui. Paral·lelament a l'assentament de la paeria, Lleida viu una febre constructora. La ciutat esdevingué el centre de moltes activitats, perquè estava ben cuidada pel poder reial dels comtes de Barcelona i perquè era, com ho continua sent ara, un encreuament de camins que feia que el comerç i les activitats agrícoles fossin ben puixants. Ja al segle XII, el segle del retorn a la cristiandat, es va començar l'edificació de l'església de Sant Llorenç i acabant entre el segle XII i el XIII es construí l'església de Santa Maria de Gardeny de la comanda templària. I al voltant de la seu es construïen cases per als canonges, per als professors de l'estudi i per a la burgesia comerciant emergent, constituint tot plegat un conjunt harmònic d'una ciutat mestressa dels seus destins treballadora i amant del saber. Però tot va començar a rodar pel Pedregar amb els pogroms contra els jueus al segle XIV, amb la Guerra Civil Catalana al segle XV, amb la Guerra dels Segadors i la construcció de les primeres muralles per fortificar la Seu Vella al segle XVII, i sobretot amb l'ensulciada del 1707 a mans dels filipistes borbònics. Com no sentir un sentiment legítim d'orgull davant d'aquesta força, d'aquesta empenta, d'aquest amor per l'art, pels sabers, per la bellesa i per la bondat. Els lleidatans han d'estar molt orgullosos d'aquest passat esplendorós, digne i al servei d'uns ideals. Però si no hi ha roses sense espines, tampoc no hi ha grandesa sense dolor.
i l'esdevenir de la seu vella a partir de 1707 produeix un immens dolor, al qual també ens hem de referir i del qual també en som deutors. Dolor a la seu vella se'n pot sentir molt i per molts motius. El dolor de les persones assassinades al convent del Roser del carrer Cavallers, pertanyent a l'ordre de predicadors el 13 d'octubre de 1707, quan les forces borbòniques van irrompre en lloc sagrat. El dolor dels que refugiaren a la seu vella i al castell del rei per intentar escapolir-se de les forces armades filipistes i que hagueren de capitular l'11 de novembre d'aquell mateix any, després de no poder resistir més la distèria, la fam i la manca d'aigua. El dolor de veure una esplèndida catedral convertida en caserna, un acte indigne d'un rei que s'afirmava ell mateix com a molt catòlica majestat. A cap altra contrada, l'impiu Felip V va decidir cometre una mesquinesa semblant contra la fe, contra el patrimoni i contra la vida de la gent, que amb el seu esforç i els seus diners havien fet possible la construcció d'una tal casa de Déu. El dolor de veure com el mateix patí monarca signava el 5 de juliol de 1746 l'ordre d'enderrocament de la catedral i les seves dependències, guiat per la ràbia i la rancúnia, però que per justícia divina i humana no es va acabar executant, perquè va morir 5 dies després de perpetrar un disbarat d'aquesta magnitud. Aquell que un dia jurà les constitucions de Catalunya, sentint-se abandonat pels catalans, va girar contra nosaltres la seva fúria i la seva voluntat de fer-nos mal. El dolor de veure-la convertida en caserna, destrossada, mutilada i vexada per una tropa inculta governada per uns dèspotes. Una situació que va durar 2 segles i que va deixar el conjunt en ruïnes, menyspreat i desfet. El dolor de veure les cicatrius de tanta misèria humana, convertint una joia del romànic i del gòtic en espai de mala vida per a soldats, en garatge o en magatzem. Encara avui sento dolor quan contemplo els forats en columnes i capitells perpetrats per aquells analfabets funcionals que ho van demolir, tapiar i dividir tot en diverses plantes. Ho van fer malbé tot allò que era possible, sense respectar res, ni tenint el més mínim càrrec de consciència, instal·lats en una cultura culpable. El dolor que produeix que durant i després de la Guerra Civil del 1936 servís de presó i de camp de concentració i classificació. I això no són elucubracions. Això en el meu part, en el meu cas, són pàgines viscudes. Un oncle avi meu, Lluís Gelon Massot, fill del Soleràs, fou condemnat pel Tribunal de Responsabilitats Polítiques a 6 anys i 1 dia de presó per, segons les autoritats franquistes, auxili a la rebel·lió. Fou retingut a la seu vella en espera de judici i un cop establerta la condemna s'hi quedà com a pres. Era tanta la misèria i gana que passava que la tieta Lola havia de pujar al castell a portar-li quelcom per a menjar quan els militars concedien aquesta possibilitat. El dolor sentit i profund que descriu Màrius Torres a la ciutat llunyana quan evoca amb sublim bellesa el desassossec que viu i que sent en deixar d'escoltar les campanes de la seu. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. El dolor que em produeix íntimament que fins l'any passat no hagi vist la llum un memorial als milers de presos que hi van ser tancats i torturats en condicions infrahumanes. Que haguem esperat tots plegats 48 anys des de la mort del general Franco no parla gaire a favor del respecte col·lectiu i personal que devem a la memòria. I és senyal o de desídia o de pervivència de vells estigmes totalitaris. Gràcies siguin donades a tots els que han fet possible la plasmació d'aquest memorial.
i el dolor que avui em produeix veure l'estat d'abandonament en què es troben algunes edificacions del conjunt monumental que ens recriminen amb la seva visualitat que encara no fem prou per a restituir antics esplendors i la fortalesa de les pedres que ens parlen. De tota manera, si no hi ha roses sense espines, ni hi ha orgull sense dolor, tot ha de ser salvat per l'esperança. Esperança que els lleidatans i les institucions i entitats locals, nacionals i estatals considerem que el Turó de la Seu Vella mereix figurar la llista de béns culturals del patrimoni mundial establert per la UNESCO. Figurar en aquesta llista no és un tema de voluntats o d'il·lusions. És qüestió d'un treball dur i constant per elaborar una candidatura ben feta i concloent i per això cal que tots donem el millor de nosaltres. Quan veig l'estat de degradació de molts panys de muralles i alguns altres elements del conjunt, em pregunto si l'esperança està ben fonamentada o si ens agrada viure instal·lat en somnis que no requereixen esforç. L'esperança cal treballar-la i em sembla que cal destinar més i millors recursos a l'enaltiment del monument. L'esperança necessita, com deia Joan Maragall, la fe dels qui no temen ni defallences ni incomprensions, dels qui, veient l'obra llarga, es disposen a realitzar-la amb una contribució personal i recompensable, hora a hora, dia a dia. Tinc esperança en la feina que feu des de l'Associació d'Amics de la Seu Vella per tal de revaloritzar el conjunt del turó, però potser caldrà ser més incisius i reivindicatius. Tinc esperança en la càtedra del Turó de la Seu Vella de la Universitat de Lleida i en els treballs que realitzen. Espero que les aportacions acadèmiques per a conèixer millor el conjunt continuïn augmentant i que els simposis ja realitzats i els que han de venir siguin aliment de l'esperit i compartició i divulgació del saber. Potser suggeriria que es pensi seriosament, si no s'ha fet ja, programar un nou i gran congrés internacional sobre la Seu Vella a l'estiu del que es va fer l'any 1991. Fa ja molt temps, potser massa temps, però per això caldrà primer poder comptar amb els recursos necessaris per a fer-ho amb tota dignitat. En aquest sentit, també tinc esperança que en la vista posada en el 750 aniversari de la consagració de la Seu Vella, que serà l'any 2028, hi hagi un clam ciutadà que ompli de sentit, de ciència i d'estima aquesta efemèride. Potser seria hora que es formi una comissió ciutadana amb les institucions al capdavant, però no només elles soles, que prepari amb temps, cura i recursos els esdeveniments que es puguin organitzar al voltant d'aquesta efemèride. D'altra banda, tinc esperança que s'enforteixi el lligam entre la Seu Vella i la ciutat, que els ciutadans de Lleida hi pugem més sovint, i que empentem tant com sigui possible per aconseguir que aquesta connexió es faci ben aviat. Tinc esperança perquè un cos que ha patit tantes malestars, que acumula tantes cicatrius, que les ha vist de tots els colors, que ha estat a punt de ser honrat, que ha patit el menyspreu i la maldat en grau superlatiu i que ha vist tant patiment, continua dret i senyorejant la plana lleidatana. Si els segles l'han vist sempre dempeus, mirant i a mig camí de l'infinit, allò que hem de fer nosaltres és estimar-la. Però per estimar, primer cal conèixer. I aquesta també és una tasca que tenim encomanada per a nosaltres mateixos i per a les noves generacions que pugen i que són d'orígens, parles, religions i costums diversos, però que hem de soldar tant com puguem. I per a soldar tenim dues eines, la llengua i la història. Per això a la Fundació Nitron 2050 treballem amb aquestes dues eines en escoles d'alta complexitat. I tant a nivell d'escola o col·legi o del Centre de Recursos Pedagògics del Segrià, el coneixement de la Seu Vella ens és imprescindible per a un relat compartit de la nostra ciutat, de la nostra societat, de la d'abans, de la d'ara i de la del futur. Si coneixen el nostre patrimoni i el presentem a nens i nenes i a joves de forma engrescadora i positiva,
i adaptada als seus coneixements i recursos, estem segurs que estimaran aquesta ciutat i que estimaran, per tant, la seu vella. Amb aquesta esperança acabo aquesta glosa, que ha volgut ser declaradament intimista, però alhora oberta a tots els vents, als vents coneguts i als desconeguts, però uns vents que en el futur proper ens condicionaran com a societat cohesionada. Espero que ho compartim.